Benvinguts al podcast del Cor al Món, un podcast sobre espiritualitat terrenal, transformació i expansió per a aquells que volem més. Crec que normalment ho dic al revés, expansió i transformació, però bueno, jo sóc la Mireia Tomàs i aquí faig una de les coses que m'agrada més del món i és comunicar, transmetre a partir d'una experiència que m'ha tocat molt al món intern, no? Que m'ha transformat. I i avui l'experiència que us porto és una experiència molt íntima i és una experiència que em toca de prop, que em toca molt de prop, no? Em, però que crec que he de posar al servei del món, no? Perquè sé que no sóc l'única de viure això i, i també sé que és un tema que ens toca molt, no? Que és el tema de les relacions amb els altres, sobretot d'aquelles relacions, no? D'aquells vincles que ens porten molta transformació, però que precisament per això també ens poden portar i també ens solen portar molt dolor i ens solen despertar moltes ferides. Evidentment, el treball, no, de créixer, d'evolucionar com a persones, de conèixer-nos més, d'avançar, de no creure'ns les històries de la ment, no creure'ns totes les ferides que ens han anat formant com a persones, sinó connectar amb qui som de veritat. Evidentment, aquest és un treball que no sempre podem fer sols i els vincles, les relacions, com ja sabeu, ens porten moltes oportunitats per aprendre això, per integrar això. Què passa? Que sovint aquestes oportunitats, no, són doloroses perquè ens toquen ferides o almenys així és com ho he viscut jo i soc conscient també que sóc una persona en què em transformo molt amb els vincles, en què els vincles em porten temes, em porten conflictes, em porten aprenentatges que una part de mi voldria no tenir, no? Perquè una part de mi doncs, li agrada molt la pau, no? L'harmonia, l'estar bé, el compartir amor, no? Les coses senzilles i llavors em ve aquesta cosa més escorpiana, no? Més plutoniana d'intensitat en els vincles que no sempre m'agrada, però que alhora fa que morin parts de mi que han de morir, que ja no em fan cap servei, que m'adoni d'allò que ja no sóc, d'allò que no em permet avançar i que m'empoderi, no? Que em transformi, que m'empoderi i que arribi al meu següent nivell. Llavors són aquelles situacions, no? Que no volem viure, que són desagradables de viure molts cops, però que alhora quan ho miro en perspectiva veig que són, sí, segurament, la majoria, algunes de les experiències més transformadores i més empoderadores de la meva vida. Si estic aquí també fent-vos aquest episodi és per una experiència que he viscut aquest estiu que m'ha desencadenat, no? Doncs tot això que m'ha connectat molt amb ferides molt profundes que, que d'alguna manera ja havia anat sentint en altres vincles o en altres situacions amb alguna persona, però que aquest cop he sentit com que em donaven, no, una oportunitat molt gran per dir fins aquí hem arribat, no? Em fa tan mal, és tan profund, no? Que he de fer les coses d'una altra manera, que m'he de donar de què em vol dir i ho he de deixar anar, no? D'alguna manera he de deixar de creure en aquestes històries. Per posar-vos una mica en context, no? Crec que sóc una persona que quan m'he relacionat, no? O quan he tingut algun vincle, sigui del tipus que sigui, he perdut molt fàcilment el meu poder, no? Sense adonar-me'n. He fet d'aquella persona... Sí, també estic pensant en vincles d'amistat, us anava a dir homes, però també alguns vincles d'amistat l'he fet al sol del meu univers, no? Sempre em ve aquesta imatge. Quan preparava el podcast, tot i que l'estic fluint molt perquè he sentit que havia de ser així, però quan alguns dies enrere el preparava i el volia més estructurat, em venia aquesta imatge. De fet, quan penso en els meus vincles, a vegades
no? Quan he reflexionat, quan he analitzat, perquè soc una persona que m'analitzo molt, em venia aquesta imatge, no? Del sol, d'aquella persona com el sol del meu univers, no? I és com que m'encega, no? I també ho veig metafòricament com l'imatge de la lluna i el sol, no? Que la lluna no té llum, no? La llum que veiem a la lluna en realitat és la llum del sol, no? Que hi reflexa i em serveix aquesta metàfora per explicar o per sentir que molts cops en aquests vincles he sentit, doncs, inconscientment, no? És com que m'he deixat anar, m'he perdut i he fet de l'altra persona el sol de la meva vida i el que m'il·luminava a mi com la lluna, quan en realitat jo tinc molta llum pròpia, no? I jo, i tu que m'estàs escoltant, i tothom, evidentment. Però ens n'oblidem molt fàcilment, si sou semblants a mi almenys, ens n'oblidem molt fàcilment a la mínima que ens relacionem. Perdem el nostre poder, perdem la nostra identitat, perdem la nostra veu, literalment, o sigui, metafòricament i literalment, jo he perdut la veu quan m'he relacionat i no me'n vull anar massa per les branques, però us vull explicar aquesta petita anècdota, no? Que recordo després d'una, podríem dir-li cita, que vaig tenir amb un home, no? I que vam parlar i vaig estar bé, el que sigui, no? I vaig poder parlar, no? A la que li vaig dir adeu, no? Va ser dir-li adeu, entrar en un bar a demanar una aigua, vaig voler comprar una aigua i ja no tenia veu, em vaig quedar sense veu. Aquest cop d'aquesta experiència que he tingut amb un altre home aquest estiu, també, després de dir-li adeu, vaig estar malalta i vaig perdre la veu. I això que pot semblar, no? Que deveu estar pensant què m'estàs explicant, Mireia? D'acord, et vas quedar fònica. I què? No? Però que m'hagi passat això amb dos homes em va fer recordar una vegada que vaig fer una constel·lació familiar en què vaig constel·lar precisament el poder deixar anar una persona del meu passat, un vincle que sentia que d'alguna manera havia treballat molt però d'alguna manera encara no el podia deixar anar del tot, i sé que aquell home, que a més de ser constel·lador familiar, era expert en, ara no sé com es diu això, però com en narrativa, en contes, no? A través dels contes, bueno, a través dels personatges dels contes, ell és com que deia, t'ajudava a conèixer més a tu, no? I sé que em va fer la pregunta, que és una pregunta que feia molta gent que constel·lava, de amb quin personatge de conte em surt la paraula, et sents més identificada. No? Jo primer vaig pensar, bueno, no sé, la princesa, no sé, però en realitat no. I llavors em va venir i dic a mi sempre m'ha agradat molt la Sireneta, no? El conte i la pel·lícula de la Sireneta era el meu preferit. I, clar, jo no hi vaig caure, és com que era el meu preferit, però no l'he mirat mai més, no? Com qui diu, vull dir, no me'n recordo gaire de la història. I, clar, em va dir, Mireia, tu ets conscient, no?, que la Sireneta, per poder estar amb el seu home, amb el príncep, va haver de perdre la veu, no? Per poder sortir del mar i anar a viure amb el seu príncep a la terra va haver de perdre la seva veu. I per mi això, no?, que és com una història que em sembla al·lucinant perquè m'ha passat físicament, és només un exemple per demostrar-vos, no?, que a vegades el cos, a vegades la vida, sempre ens dona senyals, sempre ens està ajudant, sempre ens diu què està passant en aquests casos. I jo sóc una persona que ho sento bastant a nivell físic. Llavors us diria, fixeu-vos-hi, no? Fixeu-vos-hi i us diria el que us deia, si us identifiqueu amb que sou una persona que sovint perdeu la vostra força, el vostre poder, la vostra veu quan us relacioneu. I això passa també, sobretot, amb les persones que solen ser dones que tenen una essència femenina, no? Que la majoria de dones, segons en David Deida, que és un autor molt important sobre la polaritat, l'energia femenina i masculina, segons
investigacions que ha fet, el 80% de les dones tenen una essència femenina, d'energia femenina, tot i que, evidentment, tots tenim les dues, no? L'energia masculina i femenina. Però què passa? Que molts cops les persones que tenim una essència femenina, per molt que la vida ens hagi moldejat en fer servir molt la masculina, perquè això és una altra cosa, és un altre tema, busquem amor. No, busquem amor i el busquem fora de nosaltres, el busquem en una parella. Llavors aquesta és com la primera fase de l'energia femenina, que per cert tinc una masterclass en què parlo molt profundament sobre això, sobre l'energia femenina i masculina en relacions i les etapes en què passa sobretot l'energia femenina i com no perdre'ns, no? Com trobar-nos a nosaltres independentment de si tenim un home, de si no, de si ens estimen, de si no. Ho deixo aquí per si a algú li interessa. Són 2 hores, val 37 euros, podeu dir-m'ho si us interessa. Però llavors és això, no? És la primera fase de l'energia femenina en què busquem amor fora de nosaltres, en què ens pensem que l'altre ens ho donarà tot. I això què fa? Que molt sovint perdem el nostre masculí intern, no? Perdem el nostre poder, la nostra força. Ens fem petites i sacrifiquem qui som, no? Pel bé de la connexió, pel bé d'agradar, no? Aquí també hi juga un rol la bona nena, no? De ser correcta, he de ser atractiva, he de ser guapa, he de fer el que toqui, he de mostrar-me, així una mica innocent i una mica... I ho fem inconscientment, no? I evidentment totes tenim aquesta part i està bé, és una part bonica, no? És una part maca, però la meva experiència és que ens hem de fixar si aquesta part està i és en excés, no? Si surt massa, si realment amaguem parts nostres per no sentir-nos rebutjades, no? Per agradar, perquè no ens abandonin, no? Perquè aquí hi ha aquesta cosa també d'agradar, de voler agradar a qualsevol preu. I aquí el que m'he trobat jo és que quan tinc tanta set d'amor, quan tinc tanta set de connexió, quan tinc tanta set d'agradar, de que em triïn, de que m'estimin, em perdo molt fàcilment. I llavors em fa molta ràbia. Quan ho veig en retrospectiva em fa molta ràbia perquè jo sé el poder que jo tinc, no? I perquè jo sé la veu forta que jo tinc i la independència que jo tinc. Però quan em deixo portar, no? Quan només estic per aquesta part d'aconseguir, perquè en el fons és aconseguir alguna cosa de l'altre, vull que l'altre em doni alguna cosa, quan hi ha aquesta part, em perdo completament i falta aquest eix que em torna a mi, aquest eix masculí. Perquè si estem clares, i aquesta és una altra cosa, no? Si jo estic clara i estic en contacte íntim amb mi, jo sé el que vull i el que no vull. Jo sé quines necessitats tinc i quines no. Jo sé què m'està portant aquesta persona i què no. Quins són també els meus límits. Perquè també veig en persones, no? Com molt connectades al cor, en persones això molt femenines, com molt empàtiques, que volen donar, en persones que donen molt, que ens agrada donar, a mi m'encanta donar, no? I quan connecto amb algú, d'amistat, de vincle, de parella, del que sigui, el sento tant com que forma part de mi, no? Com que és dels meus, no? Com qui diu, és de la meva família, que ho dono tot, no? Sí, que li donaria la vida, que l'ajudo, que li dono amor, que és com que t'ho entrego tot, no? Hi ha com aquest oceà, com aquest mar, que clar, l'experiència m'ha portat a veure que no és que hagi d'anar protegida per la vida, no? No és que aquesta part de mi estigui malament, però els límits aquí són necessaris i les persones molt connectades al cor i això que donen molt i que tenen una visió pura de la vida, les persones pures. I a mi a vegades m'han dit que això és innocència, no? Que és ingenuïtat i bé, segurament té una part d'això, no? D'innocència, però
alhora és perquè veig la part pura de la vida, no? I veig la part pura de les persones, i veig la part bona de les persones. Però què passa? Que també hem de ser conscients i realistes en aquest sentit, que no tothom serà capaç de, no ja només d'agrair el que dones, sinó d'honorar-ho en un sentit profund i de no tornar-t'ho com una transacció de tu em dones i jo et dono, no? Si et dono és perquè tu m'has donat. No, no es tracta d'això, però pel que sigui, no seran capaces de donar amb la mateixa intensitat, de donar amb la mateixa profunditat. I quan t'adones d'això, de que has estat donant tant i de que has rebut poc, i si us soc sincera, a mi m'ha costat veure això, i ara no és perquè em posi a mi mateixa en un pedestal o digui que sóc la més bona del món i la que dono. No, evidentment, jo tinc les meves ferides, tinc les meves parts humanes, tinc les meves inconsciències, però, sincerament, no era conscient de que donava tant i de que rebia tan poc, no? En molts dels meus vincles. I, evidentment, això pot venir també és que segurament ve, no? D'una resposta traumàtica, no? Que hem après de petits, no? Que has après a donar de més, a donar en excés per així sentir-te estimada, no? De si dono més, als altres els importo, no? Perquè els altres se senten bé amb mi, no? Amb aquesta energia sanadora, senten que els hi aporto i volen estar amb mi. Què passa, però, llavors, que acabes més seca que el desert del Sàhara, no? És com que dones i t'adones que t'han xuclat. I el pitjor per mi d'això és adonar-me que qui m'ha deixat sense energia, que qui m'ha xuclat, no són males persones en la majoria dels casos, és que no ho són. Són bones persones, jo els hi veig la part bona, són bones persones que, que molt sovint ho han fet inconscientment, i amb això tampoc els vull justificar, però que no se n'han adonat. I llavors aquí ve la part de responsabilitat pròpia en què m'he d'adonar que sóc jo que he de posar aquests límits. No perquè el meu amor sigui massa, no perquè estigui donant massa, sinó perquè he d'estar amb una persona que em doni igual que jo, no? Amb una persona que també tingui aquest amor pur i aquestes ganes de donar. I això pot ser difícil per les persones que, això que us deia, que estem molt connectades al cor, que tenim molta energia libriana, potser, de peixos també, possiblement, i que veiem els límits com una cosa dolenta, no? Com una cosa que em fa dura, no? Que em fa estricta, que em fa rígida, que em fa maleducada, fins i tot, que em fa poc amable, no? Que fa que els altres s'enfadin amb mi, que fa que això creï una reacció, mm, sí, una reacció de conflicte amb l'altre, no? Una reacció d'una emoció negativa. I això pot costar, no? En primer moment, i llavors sempre ve la cosa de, quan has dit un límit, no? I quan no estàs acostumada a dir límits, i quan n'has dit un és com, i llavors ja automàticament et ve aquella cosa de no, l'he de treure. Mira, saps què? El que t'he dit que no puc estar per tu, mira, que no, que sí, que en realitat sí que puc estar per tu, sí que tinc espai per ajudar. No? Llavors ja ve com aquella cosa per evitar sentir que estic inquieta pel que pugui estar sentint l'altre, no? I que em sento culpable, quan en el fons l'únic que has fet és ser-te fidel a tu mateix, és protegir el teu cor. Llavors, per mi aquí hi ha d'haver una cosa de pensar. A mi em serveix no pensar els límits, els murs que jo poso, no són per separar-me de l'altre, no? Són per protegir el meu cor. I si jo no em protegeixo a mi, si no estic amb aquest contacte íntim amb mi, si no m'escolto, qui ho farà? No? Llavors, dir-me sí a mi és el millor que puc fer per mi i pels altres. I tots els cops que hem dit sí als altres per aquesta tendència, no? De posar-los abans de nosaltres, ens estem dient un no a nosaltres. I això és molt dur. I arriba un punt que ja no ho pots fer. Arriba un punt que ho has de parar, arriba un punt que és massa.
perquè no val la pena sacrificar-te. Per tant, per mi aquí, quan hi ha totes aquestes històries, no? Quan sorgeixen totes aquestes ferides, tots aquests conflictes, és molt important tornar a mi. Tornar a mi i realment estar en un contacte molt íntim amb mi. Perquè aquí el que passa és que normalment aquestes persones estem molt acostumades a posar l'altre al davant, no? El que us deia, a prioritzar-lo, a fer-lo el sol del nostre univers, a estar atenta a les seves necessitats, al que desitja. I amb això no vull dir que siguis una persona excessivament dependent o jo les relacions que he tingut també he sigut molt independent perquè necessito també molt aire. No, aquí hi ha com matisos. Estic parlant també potser d'un nivell més aviat intern, no? Més aviat emocional, no tan físic, potser. I evidentment que hi ha moments de tot, no? Però també he trobat que això se m'ha despertat més no tant al mig d'una relació, i sobretot d'una relació llarga, d'una relació en què m'he sentit molt segura, sinó sobretot en relacions, no, és que no són, o sigui, relacions no vull dir de parella, sinó vincles, no? Situationships, no? Que ara es diu, en què no hi ha hagut seguretat. No? En què el terreny era inestable, en què no sabia ben bé a què estava jugant, no? I sí, en què potser estava en fase més exploratòria i que també és important, no? Però en què no hi havia una seguretat. I aquí és quan es desperten aquestes coses, almenys per mi, i aquí és quan les puc veure més bé. I ara no sé per què us deia això. Però bueno, seguiré el fil. Sí, i aquí és sovint quan se'ns desperta més les ferides, totes aquestes històries. I deixeu-me beure aigua i així em recol·loco. Vale, ja sé per què us ho deia. Per això, no? Perquè quan estem acostumades a centrar-nos en l'altre, a prioritzar l'altre, hi ha una manca d'intimitat de veritat amb nosaltres mateixes. I aquí és molt important que tornem a nosaltres. I sé que pot ser difícil i sé que pot ser dur, no? Triar-te per sobre de tot. Triar-te quan una situació no et fa bé, però estàs enganxada a aquella persona. Estàs enganxada a la sensació que t'ha portat. Estàs enganxada. Sí, el que t'ha portat. I aquí jo també he trobat i trobo que normalment, no, quan dic això, que faig d'aquella persona el sol del meu univers, el centre del meu univers, és com que en el fons, inconscientment, espero que una relació de parella o que una sola persona m'aporti sentit a la meva vida, m'aporti totes les necessitats o la majoria de necessitats que tinc, no? M'aporti la felicitat, m'aporti, sí, aquest sentit a la meva vida. I aquí el treball també que he hagut de fer al llarg de tots aquests anys és de dir, la meva vida té sentit, no? I soc feliç, no? I puc tenir felicitat a la meva vida independentment de si tinc una parella o no. I sé que això és molt bàsic, no? I sé que això tots ho sabem a nivell mental, però una cosa és saber-ho a nivell mental i l'altra cosa és sentir-ho de veritat, no? I per mi, per això també ha estat molt important al llarg de tots aquests anys en què vaig deixar, o sigui, es va acabar una relació de parella molt llarga que havia tingut des de l'adolescència, en què he tingut aquestes altres experiències amb altres persones, i en què he tingut també fases molt llargues d'estar només amb mi, de sanar, no? I de construir la meva vida. I per mi aquí aquestes dues han sigut les claus, no? La de, per una banda, sanar i centrar-me en això i realment anar profund. Soc una persona que no evito les coses, que quan em passa alguna cosa vaig profund, la sano i a vegades em passo de rosca, fins i tot em passo. Però vull dir que és important, no? Tenir aquesta part de sanar, d'anar profund, d'anar a les ferides, per poder evolucionar, per poder avançar, perquè hi hagi aquesta transformació. Però, per altra banda, també és molt important construir la teva vida.
I amb això què vull dir? No? Doncs trobar sentit a la teva vida tal com és ara. Trobar sentit a la teva vida si estàs sol. Aportar diversió i sentit, no? Perquè he parlat molt d'això, de perdre'm en les relacions, en els vincles, en els altres, i ho deia més a nivell emocional, perquè jo també sé que sóc una persona molt independent, que sóc una persona que m'agrada estar sola, que sóc una persona que sí, que m'és molt fàcil fer la meva, estar sola. No sóc una persona que he d'estar constantment en vincles, en relacions, per sentir-me plena. De fet, quan veig que la gent deixa una relació i de seguida ja està amb una altra, o encara que no sigui de seguida, però per mi sempre és com molt d'hora, no? I penso, ai, però per què? O sigui, sense judici moral, però sí que hi ha una part meva que és com, uah, és que jo no podria, no? En el sentit que m'agrada estar sola i que a vegades precisament potser també és perquè els vincles m'aporten totes aquestes coses, però també hi ha una cosa de sí, és que estic bé, és que estic bé estant sola, és que ho disfruto molt. Per tant, no és incompatible, no? El que estic dient aquí és que aquestes ferides que es desperten, aquests conflictes, aquesta dependència emocional, no és incompatible amb que tu siguis una persona independent, en què tu siguis una persona resolutiva, en què tu siguis una persona que estàs bé, estant sola, fent la teva. No és incompatible. Però que quan et relaciones, no? És quan entren en funcionament tots aquests mecanismes. Llavors, per mi, com us deia, quan he deixat una relació o no, o quan estic simplement a la meva vida normal, no? És molt important que hi hagi també aquesta part de construir la meva vida. És a dir, de construir una vida plena, no? Per mi aquí va ser molt important i és molt important també um, aportar alegria i diversió a la meva vida, és a dir, activitats que m'agradin, no? Ballar, no? Apuntar-me a aquesta classe, fer coses noves que no he fet mai, viatjar, tenir amistats, no? Estretes, no? Amb qui puc compartir, amb qui... I realment, per no tenir la sensació aquesta de estic esperant a trobar l'home de la meva vida per sentir-me bé, no? I és quan el trobis com, ara ja puc reposar, no? Ja és com, I digueu-me quantes de vosaltres, no? O quants de vosaltres heu tingut aquesta sensació, perquè pot ser molt inconscient, no? I això no vol dir que no haguem de tenir aquestes ganes d'estar en parella, aquestes ganes de compartir amor, perquè a vegades en èpoques de la meva vida també ho he com negat, no? I, i llavors en el fons m'he donat de, ostres, és que sí que en tinc ganes, o ostres, és que ara em sento sola, no? I de fet això és el longing que diuen, no? És com el desig més profund de l'energia femenina. Aquest longing, aquest desig d'amor, de connexió i de compartir amb un altre i de que et porti a llocs profuns en què tu sola no hi pots accedir, no? I en què t'obri a Déu, a l'univers, no? A la consciència, com li vulguis dir, no? Que t'obri aquests estats d'amor, amor en majúscula. I això, per una banda, a nivell més superficial i a nivell més inicial es pot sentir com a necessitat, no? Això, necessito un home i tinc com aquesta dependència emocional i em passen aquestes coses i em sento molt malament quan em deixen, quan em rebutgen, quan m'abandonen, quan em sento traïda, no? I això és la part superficial, però si aquí anem més profund, hi ha com aquest longing, aquest desig d'amor i que aquí també convido a que l'acceptem, no? Que no el rebutgem, perquè això ens pot portar a estats molt profuns de connexió amb l'univers, de connexió amb nosaltres, de connexió amb l'amor. I per això aquí també, si fa un temps que em seguiu a Instagram, no? Us haureu adonat que poso com molta importància al cos i al moviment femení, al moviment no lineal, sí, a tenir realment pràctiques en què no hi ha la ment, perquè per mi ha sigut gràcies a aquestes pràctiques, gràcies a entrar a l'energia femenina de veritat, a entrar al meu cos, a entrar al meu longing, no? A entrar al meu desig, en què he pogut accedir a estats de llum, d'amor, de plenitud, en què m'he donat no a nivell mental, sinó a nivell físic, a nivell emocional, a nivell energètic, que no necessito realment ningú, que el que estic buscant, en el fons, el que estem buscant tots en els altres,
és l'univers, no? És la consciència, és l'amor, és Déu. Poseu-li la paraula que us ressoni més, no? En el fons el que estic buscant és això, és aquesta unitat que vam perdre, no? A l'accedir en aquest pla terrenal i a sentir-nos separats de tot, no? I és el que busquem. Quan busquem l'amor d'un altre, quan busquem l'acceptació d'un altre, quan busquem que els altres agradar, no? Quan busquem agradar, quan busquem que ens desitgin, no? El que estem buscant és aquest amor, és aquesta unitat. I el que fa mal, no? El que fa mal és quan ho busquem en persones que no ens ho demostren, quan ho busquem en persones que no ens ho donen i ens quedem fixades en aquelles persones i ens pensem que són els únics que ens ho poden donar. Aquí és quan fa mal. I aquí és quan ens toca aquesta ferida que tots tenim com a humans, aquesta ferida de unworthiness, aquesta ferida de no sentir-me suficient, no? De no sentir-me valuosa, aquesta ferida d'autoestima. I és molt dolorós perquè és una ferida que passa a nivell superficial, no? De dir, a nivell més humà, de no soc suficient, de no m'estimen, no? De em rebutgen, de m'abandonen, i fa molt mal, però és una ferida que també passa a un nivell profund, és una ferida de la humanitat, no? De d'haver-te oblidat de qui ets de veritat, d'haver-te oblidat de, sí, de la teva part divina, no? De que estàs unida amb tot, unida amb tot. Haver oblidat que no ets només una humana, no? No sé com més expressar-ho en paraules, crec que m'esteu entenent, no? De que tens una part que forma part de tot, no? I que és divina, i que aquesta part sempre és valuosa, de que aquesta part és suficient perquè sí, de que no has de fer res, no has de demostrar res a ningú, no has de canviar com ets, no has de ser diferent de com ets, no has de ser millor, no has de ser més guapa, no has de ser més atractiva, no has de ser més intel·ligent, no has de ser més complaent, no has de ser menys guerrera, no has de ser menys salvatge perquè t'estimin. Ets suficient pel simple fet de ser. I recordar aquesta part, no? I és el que us deia a mi, les pràctiques corporals m'ajuden molt a recordar aquesta part de veritat i per això, si us plau, aprofiteu, no? Les persones que us aporten això, ara també faré alguns tallers presencials, aprofiteu aquests espais per sentir això, que no sigui només un concepte mental, un concepte mental en què treballem la nostra autoestima i fem llistes de les coses bones que tenim i que evidentment està bé, no?, fer tot això des de la part mental, però anem més profund, perquè aquí és on ho sentireu de veritat. I on ens enganxem, no? I on m'enganxo, us estic dient tot això i evidentment sóc la primera que m'hi enganxo, perquè és que a vegades hem d'oblidar tot això per poder recordar-ho de nou, per poder reconnectar amb nosaltres de nou. I on ens hi enganxem i on fa tan mal és quan hi ha aquelles persones, no? Hi ha aquells vincles en què ens toquen exactament aquelles ferides que ens recorden a situacions que hem viscut durant la nostra infància, sobretot, en què ens hem cregut que no érem suficients, en què ens hem cregut que no ens mereixíem amor, en què ens hem cregut que sí, que no està bé ser com som, no? I per això fa tan mal, perquè et desconnecta, et toca aquesta ferida que compartim tots els humans i et desconnecta de la teva part divina. Sí, llavors, què passa? Que aquestes situacions que ens porten aquestes persones, des d'un punt de vista humà, són una putada. I fan molt mal. I és important sentir l'emoció i és important
permeteu-me que ho digui així, cagar-nos amb tot, i és important cagar-nos amb aquella persona i culpar-la, i sentir la ràbia, i sentir la tristesa, i sentir el dolor, és molt important. I alhora, aquesta putada, aquest sentir-te rebutjada, aquest sentir-te abandonada a nivell terrenal, a nivell humà, si anem a una perspectiva més elevada, si anem al nivell espiritual, el que ens està portant a aquesta situació és una oportunitat per sanar aquesta mentida que t'has cregut des que t'ha passat X cosa quan eres petita, o simplement pel fet de ser humana, no? de venir en aquest món i trobar-te que en aquest món no tot és llum, no tot és consciència, no tot és amor, sinó que hi ha persones, hi ha situacions que et fan mal i que et fan creure que no ets suficient, que no, que, que no, que no ets estimable, no? I aquesta situació t'està portant això, et fa de mirall perquè siguis conscient, això és una mentida, això és una mentida que t'estàs creient, i pots triar no creure't aquesta mentida, i pots sanar-la. I aquest és el motiu espiritual, o almenys és el que jo crec, i el que a mi em va bé creure, que és el motiu pel qual ens venen aquestes situacions a la nostra vida. Llavors, no hi ha cap situació que t'arribi que d'alguna manera no tingui a veure amb tu. Què vull dir amb això? Que pel que sigui, hi ha alguna cosa en el teu camp energètic, en la teva energia, que ressona amb aquella experiència, que ressona amb aquella persona, que ressona amb el que et porta aquella persona, que ressona amb aquell dolor, amb aquella ferida. I t'ho està portant exactament la persona que t'ho ha de portar, i t'ho està portant exactament la persona que ha de tenir aquells atributs exactes perquè a tu toquin certes coses, no? Llavors, si tu, en el teu camp energètic, tens una ferida de no sentir-te suficient, tens una ferida de... M'ho invento, el meu pare va estar absent, el vaig sentir absent durant la meva infància, vaig sentir que d'alguna manera m'abandonava, o vaig sentir... No? Llavors, no és que tu com a humana, tu, jo, la Mireia, triï, m'encantarà que em vingui una persona i que de sobte que tinguem una connexió molt, molt passional, molt amorosa, molt de cor a cor, i que de sobte em deixi de parlar, m'encantarà sentir-me així d'abandonada, m'encantarà sentir-lo així d'absent. No, evidentment, no sóc jo, no és la meva part humana que ho tria. Però hi ha alguna cosa en el meu camp energètic, per les experiències que jo he vingut, que sí que tria aquella experiència. I això és una cosa que he pres d'una mentora que m'encanta, que crec que la dic a cada masterclass, a cada podcast que faig. No, estic exagerant, però m'agrada també citar, no?, d'on aprenc les coses, si és com molt evident, i que es diu Sofia Sundari. I d'ella he après com aquest poder de dir, val, no sóc jo, la humana, que trio tenir aquesta experiència, i sobretot perquè a la vida a vegades ens porta experiències horribles, i jo vull ser molt sensible amb això i amb les persones que han viscut experiències horribles i que no desitjaria a ningú, i m'agrada com ser delicada i ser sensible en aquest sentit. Però alhora, i per molt que no ens agradi a nivell humà, i per molt que jo trobi que, evidentment, hi ha situacions que no les puc ni pensar, no les puc ni dir, no?, que no haurien ni d'existir, que em fan venir ganes de plorar només de pensar-les, però alhora, a nivell espiritual, a mi m'ajuda a trobar, pensar que evidentment, que hi ha una cosa en mi que ressona de la meva energia i que d'alguna manera, a nivell espiritual, jo he triat aquella experiència per empoderar-me. I això em dóna poder, això em fa sortir de l'estat de víctima, no? No és que em passi una cosa a mi, pobreta de mi, pobreta desgraciada, que tots els homes m'abandonen, que tots els homes em rebutgen, que no hi ha cap home que em triï, que el que sigui, no? Sinó que sóc jo que he triat tenir aquestes experiències, és la meva part espiritual que ha triat tenir aquestes experiències per empoderar-me. És la meva part espiritual que ha triat tenir aquestes experiències per tornar a mi,
per sentir que ja tinc tot el que he de tenir, per sentir la meva part divina, per sentir que torno a mi. I sé que això és molt difícil de sentir quan estàs en ple procés emocional. I per això us deia abans, és important sentir totes les emocions. És important no jutjar, no culpar la part humana. És important deixar-nos-ho sentir tot. Per això us deia aquestes paraules, no? Caga't amb tothom, si us plau. O sigui, i sent l'experiència i sent el dolor en profunditat, perquè fa un mal que t'hi cagues. Quan et sents rebutjada, quan et sents abandonada, quan has tingut una connexió tan bonica, tan profunda amb algú, tan amorosa, quan has donat tant i em venen ganes de plorar, i et sents abandonada, no? I et sents rebutjada. I, si us plau, valora el teu cor, no? I valora les teves emocions i honora la teva part humana i sento amb tota la intensitat perquè fa molt mal. Fa molt mal i sento que sentint aquest dolor ara és com sentint tots els vostres dolors, no? Tots els dolors de la humanitat, de persones pures, de persones amoroses que són prou valentes, no? Que la seva ànima és prou valenta com per passar per aquestes experiències i sentir aquest dolor. Sentir aquest dolor no per ensorrar-nos, sinó per transformar-lo. I aquí és on jo trobo el meu poder. No hi ha res que m'hagi passat en aquesta vida que m'hagi enfonsat. Res. Tot el que m'ha passat ho he transformat. Per molt difícil que fos en aquell moment. I he viscut coses molt difícils, I no dubto que tu també has viscut coses molt difícils i molt doloroses. I fins i tot aquelles coses en què he pensat que no me'n sortiria, en què he pensat que era massa dolorós, en què he pensat que no podia anar més avall, fins i tot d'allò me n'he sortit. I aquí és on s'activa el nostre poder. On s'activa el nostre poder i la nostra capacitat transformadora de transformar totes aquestes experiències, de transformar tota aquesta merda, parlant clar, en or, no? En poder. I m'hauré de mocar una mica. Jo estic aquí com si estigués a casa, ja ho veieu. Però com que m'ha vingut l'emoció, és com que ara necessito mocar-me una mica. I aquest, no? És el nostre gran poder, és la nostra gran capacitat de transformació. Llavors jo us convido a sentir la vostra part humana, a no rebutjar-la i llavors a elevar-vos, a anar a aquest nivell espiritual d'alguna manera, això que m'ha passat ressona en mi. No? D'alguna manera parla de mi el que m'ha passat i parla de mi en el sentit de que parla de les meves ferides. No parla del meu valor com a persona. Parla de les meves ferides. És a dir, si jo en el fons tinc la ferida de que no sóc suficient, de que cap home m'estimarà perquè el meu pare, perquè el que sigui, les experiències que he tingut, també no cal que siguin els pares. Jo, amb aquesta última situació que he viscut, també hi he vist molt una experiència que em va passar de petita amb altres, més d'una experiència, no? Amb altres nenes del col·le, no? Amb altres amigues, i he vist, no? Com aquesta ferida del rebuig, com aquest de sobte deixar-me de parlar i jo no entendre res, no? I he vist molts miralls també en aquesta situació. Per tant, no sempre cal que sigui dels pares, però sí que sol anar a la infància, no? I aquí et recomano que, perquè jo aquí em pensava, no?, que havia de trobar una situació en concret o que havia de trobar, sí, sobretot una situació en concret. I m'he adonat que per mi, almenys, no és tant que hagi d'anar buscant al passat una situació en concret, sinó la sensació que jo he tingut amb el meu pare, amb els meus pares, amb amigues de la infància, no?
sensacions de ser rebutjada, sensació de no entendre res, sensació d'absència, sensació de que no hi són allà per mi, no? Sensació de, de que dono molt amor i de que això no és suficient, no? I de que tot i així m'abandonen, i de que tot i així em tracten malament. Llavors, jo et recomano anar al passat, veure quines d'aquestes coses ressonen en tu i entendre-ho, per poder entendre-ho. A mi, potser perquè sóc una persona molt mental, no? Però m'ajuda molt a entendre, em dóna pau, no? De dir, val, per això m'ha estat passant tot això. No és que hi hagi res de malament en mi, no és que hi hagi res de dolent en mi, no és que la vida em vulgui fer putades, és simplement que m'està portant situacions perquè m'adoni d'una vegada de que el meu valor no depèn dels altres, perquè m'adoni d'una vegada de que no he d'anar repetint aquestes experiències kàrmiques, aquestes experiències del passat, aquestes experiències que m'han moldejat com a persona, però que no sóc jo. I ara tinc el poder de triar un altre camí, de triar una altra manera de ser. I això ho vaig sentir molt. Deixeu-me apuntar una cosa que no em vull descuidar. I això ho vaig sentir molt amb aquesta última experiència en què vaig sentir una de les frases, una de les idees, una d'aquestes creences que tinc, que és no els importo, no? És a dir, a mi m'importen molt les persones, però a ells mai els importo prou. No els importa com estic, no els importo jo, no els importa res. I va haver-hi un moment en què vaig sentir de dir, això és una mentida. O sigui, és una història de la meva ment. I em nego a continuar alimentant aquesta història. Em nego a continuar alimentant que no els importo. Perquè no ho sé. I perquè no hi ha ningú que et pugui fer sentir que no importes, no hi ha ningú que et pugui fer sentir rebutjada, que et pugui fer sentir abandonada, si tu no t'hi sents. I això és molt fort de sentir. Quan ho sents, de dir, és igual el que faci l'altre, quan pots fer aquesta separació, perquè si jo no em sento rebutjada, si jo no em sento, si jo no crec que no els importo, si jo no crec que m'abandonen, és que és impossible que em senti abandonada, que em senti rebutjada, que em senti que no els importo. Ells faran el que sigui, ells pensaran el que sigui, però si jo no em crec això, és impossible que em senti així. I a mi aquí una de les tècniques que m'ajuda més i que m'ha ajudat més, sobretot en això dels vincles, quan he tingut conflictes en els vincles i quan m'he sentit molt aferrada a algú, quan m'he sentit, sí, molt aferrada a algú, molt enganxada, m'ha ajudat molt la tècnica que es diu The Work, el trabajo en castellà, de la Byron Katie. Sí, que recomano que hi facis un cop d'ull i ara no vull explayar-me aquí, però simplement és una tècnica en què et fa qüestionar els pensaments, en què et fa qüestionar el que t'estàs creient, perquè tot el patiment ve de que m'estic creient una història. I aquí és quan surten les emocions, perquè jo m'estic creant una història, i quan pots crear distància entre la teva història i la veritat, quan pots crear distància entre el que tu creus que necessites a l'altre, no? És que necessito que l'altre m'escrigui per sentir-me bé, necessito que m'estimi per sentir-me bé, necessito que em digui X per sentir-me bé. Quan pots separar-ho i pots tornar a tu, és molt fort perquè no és una cosa mental, no? Sents en tu que no ho necessites, sents en tu que estàs bé. I això m'ha ajudat molt en els vincles. També perquè som molt ràpides a juntar a... M'agradaria una paraula com és no? Deixeu-m'ho repetir. Som molt ràpides a juntar, a fer Deixeu-m'ho repetir per tercer cop, que vull que quedi bé. Som molt ràpides
ajuntar el que fa una altra persona amb el nostre valor. És a dir, si aquella persona no m'escriu, em sento que és, encara que jo no m'ho digui així mentalment, no? Però sento que és per alguna cosa en mi. No? Si aquella persona no em tria, sento que és per alguna cosa en mi, pel que sigui, perquè no sóc prou oberta, perquè no sóc prou guapa, perquè no sóc prou intel·ligent, perquè no sóc prou així, perquè hi ha alguna cosa en mi que no acaba d'estar bé, que no acaba de ser com hauria de ser, perquè si no, quin motiu tindria per no triar-me? Quin motiu tindria per no estimar-me? Quin motiu tindria per haver-me deixat de parlar de sobte? Quin motiu tindria per abandonar-me? Quin motiu tindria per no fer-me cas? No? I acabem relacionant les dues coses del que fa ell o ella i el meu valor i ho ajuntem. No? Ho posem com a causa i conseqüència. I aquí és molt poderós quan podem desajuntar-ho, no? Quan podem separar-ho. El que fa o deixa de fer una altra persona no té res a veure amb el teu valor, res a veure amb qui ets, res a veure amb el que et falta o no et falta, perquè és que no et falta res. I sé que això és molt fàcil de dir, però sincerament espero que de la manera que us ho estic transmetent hi hagi alguna en vosaltres que ho pugui sentir. I si no, el que us deia, a mi aquesta tècnica de work és el que m'ha ajudat més a poder separar les dues coses. I me'n recordo una vegada en què ho vaig sentir potser per primer cop, no? En què estava en una situationship, no? amb un noi i, i malgrat, i això és lo fort, no? I malgrat que jo tampoc volia una relació amb ell, no? O tampoc volia tancar-me amb ell, però alhora jo sé que quan comparteixo alguna amb algú necessito que el meu cor sigui honorat, necessito que hi hagi una seguretat pel meu cor i per mi en aquell moment i per altres circumstàncies de la meva vida que ja eren molt emocionals, per mi en aquell moment era no compartir-me amb altres persones, no compartir-me amb tu durant aquest temps que ho fem i llavors doncs separar-lo, o sigui, si et vols compartir amb algú altre doncs ja està, no? Per mi en aquell moment allò era seguretat, no? I quan ell no va em va dir que volia estar obert a altres coses i quan en el fons jo també ho volia, però simplement de manera diferent, de manera que hi hagués seguretat pel meu cor, a mi això em va tocar molt la ferida de no soc suficient, no? Perquè dintre del meu cap era, si vol estar obert a altres noies, això és el que lligava, no és que jo ho pensés conscientment, no? És el que hi havia inconscientment dins del meu cap. Si vol estar obert a altres noies, és que jo no sóc suficient. És que no sóc prou, perquè és que si amb mi ja en tingués prou, no necessitaria estar amb altres, no? No necessitaria estar oberta a altres persones. I, I quan em vaig poder qüestionar això, a través d'aquesta tècnica que us deia, i qüestionar vull dir que per si no sabeu de què va la tècnica, de veure que això no té per què ser veritat, no? I de veure que hi ha altres pensaments que poden ser veritat, quan vaig poder qüestionar-me això i vaig poder separar el que fa ell, el que vol ell, del meu valor, vaig sentir per primer cop, i ho vaig sentir al cos, de dir, és que el que fa ell i el que vol ell no té res a veure amb el meu valor. I és una cosa tan bàsica, però que molts de nosaltres tenim barrejat dins nostre, no? I és com el teu valor continua sent el mateix, tant si algú vol estar amb tu com si no, tant si algú et tria com si no, tant si algú vol estar amb 1000 noies com si no, tant si tens 1000 pretendents a darrere com si no en tens cap. El teu valor continua intacte. I poder sentir això dins teu és molt fort i és molt revelador. Sí, això és una de les coses més importants que m'han ensenyat tots aquests processos, no? Perquè sovint ho barregem. I aquí és on patim.
perquè estem en una busca constant d'aquest amor i d'aquesta validació a través dels altres. Llavors, aquí també està bé ser sincers amb nosaltres mateixos i dir per què m'estic relacionant. Perquè potser ens pensem que ens estem relacionant de manera sana, no? Que d'alguna manera som els bons de la pel·lícula, perquè som els que volem connexió amb l'altre, som els que donem amor, però fixa't si en el fons, darrere de tot això, hi ha un desig de validació, hi ha una necessitat de validació. És que quan em tria l'altre em sento bé, no? I em sento que soc tan guapa i que m'estimen i em sento estimada i el que sigui, no? I a vegades per això són necessàries aquestes experiències tan doloroses en què et quedes sense la font que et donava aquest amor, aquesta validació, perquè la vida vol que trobis la validació en el lloc permanent de veritat, en el lloc estable de veritat, en el lloc on ets suficient de veritat, on en aquell lloc dins teu del que parlàvem abans, on hi ha la teva part divina, en aquell lloc impermanent, no? No vol que trobis el teu sentit d'autoestima, la teva validació en llocs inestables. I quan dic llocs inestables són totes les coses terrenals. Són les altres persones que poden marxar, que et poden no donar amor, són el teu físic, són les coses materials, són el teu estatus professional, són la teva feina, són la teva imatge davant del món. Tot això, sí, ens dona cert sentit de validació, però si ho basem únicament en tot això, vull dir, som humans, és normal, no?, que aquestes coses ens agradin i ens agradin que la gent ens estimi i tenir èxit a la feina i tenir un cotxe maco, no?, el que sigui, no? Tot això ens aporta sentit d'autoestima, sentit del jo. Però si ho basem completament en això, estem perduts. Estem perduts perquè segurament vindrà un dia en què la vida t'ho traurà, això. I això no ho dic en plan per espantar ningú, no? Però perquè me n'he adonat jo mateixa que la vida m'ha hagut de treure llocs on jo hi recolzava massa el meu sentit d'autoestima per adonar-me és que el meu valor no depèn d'aquest nòvio, és que el meu valor no depèn d'aquest home amb qui he tingut una situationship, és que el meu valor no depèn d'aquesta part del meu cos que ara ha canviat i he perdut, és que el meu valor no depèn de la meva feina, no depèn dels diners que tinc, no depèn de com em veuen els altres, no depèn de res de tot això. El meu valor és perquè sóc. El meu valor és perquè sóc. I relacionat amb això, no? Aquí hi ha una lliçó també molt important, que és la de triar-nos a nosaltres. Perquè si has estat o si et trobes en una situació en què sents que no reps prou amor, en què sents que has de lluitar per aconseguir aquest amor, per aconseguir que et donin engrunes, no? Uh, a part que la teva energia com a dona, si ets una dona, o si ets un home però amb essència femenina, a part que la teva energia està cap endavant, els que m'esteu mirant per YouTube, no estic com inclinant endavant, com per aferrar, no? En anglès diuen grasping, sí, per aferrar-me, no? És com que ho vull, és com que estic cap endavant. A part que això és una energia, evidentment, immadura del femení, però d'alguna manera amb aquest inclinar-me en el davant també és una energia una mica masculina, i l'energia femenina és el de deixar-me reposar enrere. I aquí energèticament hi ha d'haver aquest moviment, no? Estic endavant perquè vull aferrar el teu amor, perquè vull això de tu, perquè vull la teva validació, perquè vull la teva escolta, perquè vull el que sigui, i aquí energèticament hi ha d'haver un moviment d'enrere, de reposo en mi. I per reposar en mi també és important tenir aquest masculí intern, no tenir aquesta presència, tenir aquest estic bé, passi el que passi, estic amb mi. I sí, de deixar anar, no? I sé que això és molt complicat quan estàs molt aferrat amb algú, però per això és un procés, no? I és un procés que confio plenament en què seràs capaç de fer-lo, o que l'has fet ja, no? Perquè si la vida mai et porta una circumstància que no puguis, que sigui massa per tu, per molt que en el moment t'ho sembli.
I aquí hi ha aquesta lliçó important, no?, de dir em trio a mi. I requereix molta valentia triar-se en un mateix, sobretot quan voldries triar l'altre, no? Sobretot quan t'agrada l'altre. Sobretot quan amb l'altre has viscut coses molt bones, no? Perquè l'altre també t'ha aportat, aquesta és la cosa, no? Jo abans de viure això, és com que tenia com molt clar de dir, no, jo sempre ho deia, o fins i tot quan pensava o parlàvem amb amigues en situacions que han viscut altres dones amb homes, no? I penses, ai, però com pot tornar amb ell després del que li ha fet? O com pot no estar amb aquest si mira el poc que li aporta, no? Però realment, quan ho vius tu, clar, és molt fàcil, no? O és més fàcil, o almenys és el que ara penso, quan una persona ja t'ha portat poc, no? O ja no t'aporta gens, no? Però clar, aquí la cosa es complica, hi ha molts matisos, quan és una persona que sí que t'ha portat, amb qui sí que has viscut moments molt bonics, amb qui hi ha una connexió, en qui hi ha química, no? Hi ha una connexió sensual, hi ha una connexió passional, És molt difícil desenganxar-te d'això. I llavors és quan la ment, no? O almenys és el que la meva ment fa, va repetint tots aquests moments, va repetint tots aquests instants, tot el que m'ha dit, tot el que he sentit amb ell, tot el que, no? I llavors ja comences a analitzar. I dir que no a una persona així, no? Quan has tingut una connexió així amb una persona, quan t'han fet promeses, quan la teva ment ja ha tingut unes expectatives, ja s'ha imaginat unes coses, no? Ostres, requereix una valentia molt gran i s'ha d'estar preparat. I ho dic sent conscient, no?, que jo en aquest mes que he viscut això, que ha sigut com un mes molt intens, he tingut moments de tot, no? He tingut moments evidentment, primer de molt dolor, d'un dolor increïble. I a més a més, de culpa, me n'estic anant del tema, espero recordar-me després del que us volia dir aquí. Però he tingut moments també de culpa, i això ens pot passar sobretot quan no es tracta d'una relació, no? O quan es tracta d'una cosa més breu, més curta. Que clar, pensem, o almenys jo pensava, uah, és que m'ha d'afectar així això, és que no ho entenc, no? Per què? Per què sempre sóc jo la que ha de sentir tant i la que m'enganxo a les persones? Per què m'ha d'afectar d'aquesta manera? Per què estic tan malament per aquest noi que he conegut tan poc, no? No, i és com que encara a vegades hi ha més culpa en aquestes situacions perquè creiem que no tenim dret a sentir-nos així. I tampoc tenim dret a demanar-li segons què, no? Tampoc tenim dret a fer valer les nostres necessitats. No, aquí trobo que hi ha molta culpa, almenys la sento unida. I jo els hi deia a algunes de les meves amigues quan els hi parlava d'això, no? No, és que jo no tinc dret a demanar-li segons què, perquè és que no és la meva parella. No tinc dret a això, demanar-li que m'escrigui, que em tracti bé, el que sigui, ara ho dic així en general. Perquè és que no soc la seva parella. Però llavors m'he donat de que no? I llavors si me'n vaig aquí massa d'hora, si me'n vaig massa d'hora a la part espiritual, hi ha com un punt de fals perdó o de perdó de veritat, però hi ha un punt com de justificar-ho tot, no? Del que l'altra persona m'ha fet, entre cometes, i ostres, no. Evidentment, la part espiritual hi ha de ser, hi ha d'haver el perdó, i a mi en els moments més intensos de dolor del principi també em va ajudar molt la part espiritual per agafar perspectiva i per entendre les coses d'una altra manera. El que us deia abans, això que m'està passant, aquesta persona que m'he hagut de trobar exactament així, exactament tal com és, m'està passant perquè a nivell espiritual, no, la seva ànima m'està ajudant a sanar això. Però si ens en anem
molt ràpid aquesta part, o si ja volem perdonar i tornar a connectar amb el cor, ens falta la nostra part guerrera, ens falta la nostra part que diu prou, ens falta la nostra part que diu fins aquí, que és com, sí, no ets la meva parella, i tot i així tinc el dret, no, de que em tractis bé, tinc el dret que em tractis com un ésser humà, no, de que ens tractem bé a nivell humà, i tinc el dret de que tinguem una comunicació fluida, tinc el dret a tenir necessitats, tinc el dret a que sí, el que sigui, no? No em tallis de la teva vida així. Estic posant exemples que ara em venen, però aquí agafeu-vos amb els que a vosaltres us serveixin, no? Tinc el dret, no com un entitlement, que diuen en anglès, i ara no em surt la paraula, com de dir, perquè sóc, no? Com de dir, us estic representant al YouTube a nivell d'imatge, però els que m'esteu escoltant a Spotify no ho veureu, no? Com de reina, com de dir, no, és que tu estàs per sota meu, jo tinc el dret de que tu em contestis, tinc el dret. No en aquest sentit, sinó en un sentit humà, de ens hem de tractar bé com a persones. I hi ha aquest punt de ràbia, no? Que és important que sentim també. També és important que la sentim, sobretot si hem sigut noies, nenes bones, no? I noies dolces i librianes, no? I que somriem i això, i que fem per l'altre i que donem tant amor. Però hi ha d'haver aquesta part de ràbia que ens hem de deixar sentir, perquè la ràbia també ens porta al poder i ens porta a establir els límits i a dir no. O sigui, fins aquí? Fins aquí? Sí. Acabaré transformant aquesta situació i t'acabaré perdonant i et miraré amb amor, sí. I tot i així, tu no tornes a travessar-me els límits com has fet i com t'he deixat fer. Tu no tornes a tractar-me així. Tu no tornes a entrar a la meva vida si no hi ha una voluntat d'honorar el meu cor, si no hi ha una voluntat d'honorar les meves necessitats emocionals, si no hi ha una voluntat de tractar-me com sé que em mereixo com a ésser humà. Hi ha d'haver aquesta part, com us deia abans, dels límits com a protectors del teu cor. I és important que tinguem aquesta part, és molt important, molt. I cada cop me n'adono més, no? De que l'amor no és només un cor suau, no? Un cor que diu sí, no és només aquesta part més suau, més, ai, sí, et dono amor No, no. L'amor també és dir no. L'amor també és dir fins aquí hem arribat. I l'amor també és dir això no ho consenteixo. Això no ho consenteixo. I això t'aporta un poder i t'aporta una connexió amb tu que no te la pots ni imaginar. Increïble, de debò. I quan em col·loco en aquest lloc, quan em col·loco en aquest lloc de dir sí, estic pensant en aquest noi en concret, no? M'has aportat tot això, sí, hem viscut coses increïbles, sí, he tingut una connexió increïble, hem compartit molt amor, m'encanten parts de tu, no? M'encanten com ets. M'encantaria que les coses fossin diferents, m'encantaria haver pogut continuar això, haver pogut compartir des d'un lloc pur, des d'un lloc honest, des d'un lloc profund, des d'un lloc amorós. M'hauria encantat viure certes coses amb tu. I tot i així, et dic no. Et dic no perquè sé que em mereixo més. No perquè tu no siguis suficient, també, a nivell humà. No perquè siguis mala persona. No perquè siguis inferior a mi, sinó perquè jo sé el que vull i el que no vull a la meva vida. Jo sé el que em mereixo i el que no. I el que es mereix tothom i el que no es mereix tothom a nivell humà. No es tracta aquí de superioritat. No. I a vegades veig aquesta actitud amb certes dones, amb certes noies, actitud col·lectiva a vegades que veig de dir perquè jo em mereixo això, perquè sóc la... No es tracta d'això, això no és una autoestima de veritat, no? Sinó és realment ancorar-te i sentir-ho, i espero que us ho pugui transmetre energèticament, no? De sentir aquest lloc dins teu, aquest pilar, no? De dir, aquest masculí intern que diu no, m'estimo massa per permetre't això. I t'estimo massa tu també per permetre't
que et puguis pensar que pots fer això a un altre ésser humà. No? I t'estimo massa com per deixar-te entrar, com per deixar-te viure uns vincles i unes relacions que no són prou sants. Vull massa el bé per tu, també. T'estimo massa com per deixar-te fer això. No. I requereix molta valentia, això. I evidentment, no sempre he estat en aquest espai, no? I evidentment, el que us deia, en tot aquest mes que he tingut emocional, de realment passar per una ruptura, per molt que no fos una relació, no? He tingut moments de dir, és que m'és igual, és que em sacrificaria per tu, no? És que m'és igual, és que no em vull triar a mi, és que vull estar amb tu, és que vull viure això que hem viscut, és que vull que tinguem això. Però, no? I també en què he dubtat, no? Perquè a vegades aquestes persones tornen, no? I, bueno, la meva ment ja s'ha imaginat, no? En una possible situació en què hagués de dir sí, hagués de dir no. I hi ha cops que tenia molt clar, no? Que era un no. I hi ha cops en què estava disposada a sacrificar-me, a sacrificar-ho tot per ell, no? Per tornar a sentir el que vaig sentir, per viure, no? Una altra cosa. I tot i així, si sóc sincera amb mi, i també en l'altra situació que us explicava abans, d'aquell altre home en què m'havia trobat, si era sincera amb mi, quan dic sí, d'acord, sí, tinguem això, o d'acord, et torno a obrir la porta, o si sóc sincera amb mi, sento un pes en mi i sento que al meu cos no li agrada. Sento que al meu cos no li agrada això. I aquí és important, no? Veure des d'on prenem les decisions, perquè ho sentiràs molt clarament. I també està bé equivocar-nos, experimentar, no hem de ser perfectes. I a vegades ens hem d'equivocar, no?, per veure que ens hem equivocat i per poder fer les coses millor. Però saps molt clar, per molt que a vegades no ho vulguis veure, saps molt clar quan una decisió l'estàs fent des del teu amor propi, des del teu poder, i quan l'estàs fent des de la por, quan l'estàs fent des del sacrifici i quan tot el teu cos, tota la teva energia t'està dient no. I ho saps que és un no. I tot i així a vegades ho tirem endavant. Bueno, a vegades hem d'aprendre, però ho saps. I aquí et demano que siguis sincera amb tu. Sí, i que pensis en tots els cops que has dit que sí quan era un no. Estic pensant també aquí a nivell sexual, perquè tenim molt, i en parlava l'altre dia amb una meva amiga, el col·lectiu, no em surt, l'inconscient col·lectiu femení, tenim molt aquest complaure els homes, complaure l'altre, i fins i tot quan ens pensem que estem empoderades i que no ho fem, fins i tot llavors pot passar. Fins i tot llavors pot passar a nivell molt subtil i a nivell més energètic també. No és que no ho vulgui fer, no és que no m'agradis, no, jo vull compartir amb tu, no? Jo vull això amb tu, però a nivell energètic hi ha un desequilibri. Hi ha una cosa que no està bé. Hi ha una cosa que no està bé perquè jo t'estic donant, t'estic oferint, m'estic sacrificant d'alguna manera i no estem al mateix nivell. I això seria un altre tema també per un altre dia. Però també ho sento aquí, no? I a vegades és això, el nostre cos és molt savi, i sobretot si estem molt connectades, no? I si estem més en sintonia i si hem treballat la nostra sexualitat, el nostre cos és molt savi. El nostre cos a vegades no s'obre perquè és un no i a vegades el volem forçar per fer que sigui un sí, perquè a nivell mental potser és un sí, no? Perquè a altres nivells és un sí, però el nostre cos és molt savi i sap quan no ha de rebre certa energia i quan una experiència no està bé per ell, no està bé. Per molt, és això, que no és que sigui una experiència dolenta, no és que estigui passant res dolent, però simplement no hi ha una igualtat i no està havent-hi l'intercanvi energètic fluid i positiu i beneficiós pels dos que hi hauria d'haver.
Sí, ara vull contestar-vos ja per acabar, perquè, mare meva, o sigui, crec que estic fent això molt llarg, no m'ho pensava, sincerament, pensava que seria curt, però espero que us serveixi. I vull mirar unes preguntes que em vau fer arribar per Instagram, que potser algunes ja les he respost, crec que algunes ja les he com respost parlant-ne, però llavors una era que en relacions amoroses em passa que volen canviar la meva forma de ser perquè diuen que no els agrada. A mi el primer que em va venir aquí, quan vaig llegir la pregunta, és dir el que us deia abans, no? Pensa en quines situacions de la teva infància, en quines situacions del passat has sentit que no estava bé ser tu. Has sentit el que us deia, que no eres suficient. Has sentit que havies d'amagar certes parts teves perquè no estaven bé. Llavors jo aquí investigaria, no? Evidentment no sé quines parts no els agraden o no sé ben bé què passa, però jo aniria per aquí, no? Jo aniria a investigar cap aquí. Quan he sentit que no estava bé ser jo, ser com sóc? I també deixar-me experimentar ara el ser com vull ser, deixar-me a poc, no? Anar traient aquestes capes que en el fons sóc jo mateix a vegades, que m'impedeixo ser com sóc, no? Perquè em fa vergonya, perquè penso que, ai, ara pensaran que sóc raro, perquè penso... I deixar-ho anar. Aquí també em podria enrotllar molt, però no ho faré, que ja és molt llarg, no? Però sí, permetre't tu ser com ets i fer les paus amb les parts que sents que no pots expressar, que sents que no estan bé, que sents que no són suficients. I llavors també et diria, què fas en una situació en què sents que no ets benvingut? Hi ha una altra vegada aquí el coratge de dir marxo d'una situació en què no se m'accepta o miro en mi quin és el que et deia, o sigui, quanta part de tu hi ha, no? Mirar en mi com sóc jo, qui m'estic impedint ser d'aquella manera, com sóc jo que no m'agrado en aquests aspectes, com sóc jo sí, que rebutjo aquests aspectes de mi. I llavors l'altra cosa que se m'ha acudit aquí també és que moltes vegades els homes i l'energia masculina se sent que no són suficients, no? I moltes vegades l'energia femenina i les dones demanen més, no? I això és una característica molt maca de l'energia femenina, que és el sempre voler més, no? Perquè és com, oh, m'agrada tant, no? Estic tan plena que vull més, que vull més. I això, des de la part masculina, pot ser vist com no sóc suficient, no? Faci el que faci, mai sóc suficient, mai sóc prou, perquè mai li agrado prou, no? Perquè sempre vol més. Però aquí, a nivell profund, és perquè és aquest joc del masculí i el femení que no és que no li agradis, és que l'energia femenina, la seva essència, és sempre voler més i mai estarà satisfeta, perquè estar satisfeta voldria dir estar una altra vegada en connexió amb el que us deia, amb Déu, amb l'univers, amb la consciència. Això seria quan et sents per fi plena. Però una persona humana mai ens pot aportar això. Ens hi acostarà, no? Ens hi portarà. Però mai trobaràs un humà que et completi el 100%. I això també ho ha d'aprendre l'energia femenina, no? De dir, vull més, però sempre més des d'aquesta plenitud i també acceptar l'home que tens al davant. Això és molt important, no? Perquè és que jo m'hi sento... O sigui, jo he passat per això també, de que ja no m'agradava l'home del meu davant, o de que sí, que hi havia coses que no m'agradava, o que em queixava, I llavors aquí hi ha també un exercici d'honestedat amb tu mateixa, de dir, tinc dues opcions. O l'accepto tal com és, i accepto que és humà, i l'accepto amb totes les meves parts, amb totes les seves parts, perquè també m'accepto a mi, atenció, amb totes les meves parts. Una és aquest, i vaig més profund, no? O dos, me'n vaig.
me'n vaig perquè aquesta relació, perquè aquest home ja no és el que vull i ja està. Però he de ser coherent aquí, no? O una cosa o l'altra. I llavors aquí, no, com la part masculina de sentir que no sóc suficient, realment ser conscient d'això, no? De que no sigui suficient, és que l'energia femenina sempre vol més. I l'energia femenina, atenció, sempre és un oracle, sempre és un mirall per l'energia masculina i sempre voldrà el millor per tu. I llavors, això de manera més d'una vibració més baixa és les típiques queixes femenines de les dones que em sap greu dir-ho així, no? Però crec que si som honestes amb nosaltres reconeixerem que moltes de nosaltres ens hem queixat dels homes i ens hem queixat de això no ho fas bé, això ho hauries de fer així, o... I atenció, no és que estigui malament, no? Des d'una vibració més baixa es pot viure com a queixa, des d'una vibració més alta no deixa de ser, aviam si ho explico bé, no deixa de ser el, el mirall cap al masculí perquè sigui la seva versió més conscient, més present, més elevada. L'energia femenina fem d'oracle a l'energia masculina i sempre volem la seva versió més elevada, la seva versió més present, més coherent. Per nosaltres, evidentment, però sobretot per ell, perquè sabem, perquè veiem molt fàcilment el potencial d'un home i això a vegades pot ser un problema, no? Perquè és com que ens enamorem o només ens fixem en el potencial, perquè som molt capaces de veure com pot ser aquell home, a què pot arribar aquell home. Llavors, aquestes queixes o aquests no ets prou així, des de la part masculina, evidentment, digues quan veus que la part femenina no ho està fent des d'una vibració elevada, no ho està fent de forma conscient, però també sigues conscient dels cops en què l'energia femenina t'està fent de mirall perquè tu accedeixis a la teva part més elevada, perquè tu puguis treballar aquestes teves parts que encara no et deixen ser qui ets de veritat. Això també és el que em venia al cap. I l'última pregunta, ja per acabar, que potser també té a veure una mica amb això, que tracta sobre la idealització, no? I la mitificació de les dones i de llavors sentir-te, no? Que tens poc a aportar. No? I aquí torna a haver-hi aquest sentit d'insuficiència, no? De sentir que no sóc suficient, de sentir-me que sóc inferior a aquella persona, en concret a aquella dona, no? I aquí, evidentment, hi hauria tota aquesta part que ja hem parlat d'autoestima i de sentir que la teva autoestima de veritat, sí, la pots treballar a nivell humà i és important que la treballis a nivell humà, però també aquesta part espiritual, i això és el que ens aporta l'autoestima de veritat, per mi aquesta és la clau. I llavors també preguntar-te, no, per què? Per què creus que no pots aportar? Com creus que ets? No? I aquí fer una radiografia de totes aquelles mentides que et dius sobre tu mateix, totes aquelles coses que et dius que no tens, que ets, i sentir el dolor, si és que l'has de sentir, i, i llavors en comptes de culpar-te o en comptes de baixar en aquests espirals negatius, en aquests bucles negatius que fem i de que desgraciat que sóc i quedar-me en la víctima, no? Perquè clar, és que el que sigui és que jo no he estudiat i sóc així, o és que mm, no tinc una feina X o no he viatjat molt ni X, el que sigui per tu, val? Estic dient exemples que m'estan venint. No? I en comptes de fer-te la víctima i de fer-te i d'anar amb aquest espiral negatiu, que sé que a vegades és complicat, però aquí hi ha d'haver una voluntat de dir, val, com puc treballar aquestes parts que estan en mi? Perquè és que si les sento, no? És que sé que jo puc ser així, és que sé que aquesta part està en mi. Simplement l'he de treballar i treballar aquestes parts per ser la persona que vol ser, no? Per ser l'home que està orgullós d'ell mateix. I això també és important pels homes, no? De construir el vostre camí, de tenir una direcció clara i de ser l'home que voleu ser, evidentment també per les dones, però
Sí, i això et permetrà, no idealitzar tant o no mitificar tant, que evidentment crec que molts ho fem, no? I jo també m'hi sento reconeguda. I alhora, clar, aquí tampoc sé tot el context, però et demanaria també quan idealitzes, quan mitifiques. Al principi de que coneixes algú, quan veus algú, no? Que això ho fem tots, d'idealitzem també les persones que seguim a Instagram i o sigui, ens fa més mal que bé, no? Perquè evidentment el que veiem a Instagram, i aquests dies hi he estat pensant molt, no? També en això és una part molt petita de com és la persona, vull dir, el que veieu, fins i tot el que veieu aquí amb mi, ara el que veieu amb aquesta transmissió, és un moment meu, és un moment de mi. Jo també tinc parts molt inconscients, jo també m'enfado, jo també faig crits quan no els hauria de fer, jo també estic apàtica, jo també em cauen malament algunes persones i llavors no les tracto tan bé com les hauria de tractar. Jo també, no? És com que tots tenim aquestes parts. Llavors, ho dic també sobretot perquè deies això com, no? Dones més dolces o més boniques, llavors això no és tot el que hi ha, no? Quan penso això en una persona dolça o que sembla tan espiritual i tan... no, no. I llavors també acceptar aquestes parts teves, perquè llavors és quan coneixem una persona que seguim així més espiritual o coneixem aquesta noia que ens agrada tant o aquest noi i ens pensem que són tan perfectes i aquí també m'ha passat i em va passar en concret amb aquest noi en què al principi de conèixer-lo va ser com... o sigui, ets tan espiritual, sembles tan perfecte i li vaig fer el comentari, no? Tens alguna part imperfecta, tens alguna part humana? I la vida va dir, sí, vols veure? I al cap d'unes hores em va fer un comentari que em va ferir molt, que em va fer molt mal. I allà vaig veure la seva part humana i la seva part inconscient i les seves ferides. I, evidentment, al llarg dels dies també les vaig veure més. Però, no, llavors hi ha aquest punt de decepció perquè a vegades també busquem, en el fons, en nosaltres, una perfecció inassolible, una perfecció que no existeix. Llavors, crec que això ho vaig sentir de l'Elma Roure, ara crec que era ella que deia, no? Si coneixessis, ho estic dient molt de memòria perquè va ser fa molt temps, però crec que era ella, si coneixessis una persona espiritual que segueixis i la veiessis enfadada, et decebria, no? Perquè ens fem aquesta imatge que això, de que la persona espiritual o aquesta persona que ens agrada tant ha de ser perfecta, no? I és dolça i no s'enfada i no, o sigui, no. Per tant, aquí també hi ha aquesta part de posar realisme, de dir sí, i d'acceptar alhora les teves imperfeccions i d'acceptar aquelles parts de tu que tampoc t'agraden, no? I de guanyar poder, de tornar en tu i de veure el teu valor intrínsec pel simple fet de ser i el teu valor com a home, no? Que no volem homes perfectes, no volem homes que ho tinguin tot solucionat. Volem homes que estiguin disposats a fer la feina, no? Que estiguin disposats a evolucionar. Quan dic fer la feina em refereixo a això, a evolucionar, a ser sincers amb ells mateixos, a ser vulnerables, a tocar les ferides, a tocar les ferides en el sentit d'ells mateixos, no? D'anar profund. No volem homes que ho tinguin tot solucionat i que siguin perfectes. Així que ja està. No sabia gens com aniria aquest episodi. Ha anat així, espero que us hagi servit. Digueu-me si hi ha altres qüestions de les que us he dit que us agradaria que jo aprofundís. Digueu-me si us agraden aquests temes. I subscriviu-vos al meu canal de YouTube, que penjaré aquests episodis i coses així interessants, i també feu-me un like, si voleu. També a Spotify, no? Em podeu valorar el podcast i seguir-me. I ens veiem per aquí i per Instagram. Gràcies per escoltar-me.